En aquests moments d'allunyament físic dels nostres alumnes i confinament, seria, a l'hora de donar el feedback de l'avaluació, seria més adient utilitzar un tipus de sistema diferent. Em sembla que no tindria massa sentit fer una avaluació individual i quantitativa de cada un dels alumnes, donat que molts d'ells hauran tingut dificultats per seguir un ensenyament més a distància i també hauran tingut dificultats per accedir a internet en alguns casos, no? Em sembla que seria més oportú pensar en un primer moment en un feedback més global. No sé, per exemple, una rúbrica que tingui una presentació molt gràfica o enllegeixin unes línies tipus termòmetre que indiquin quines són les competències assolides per tot el grup, quines són les competències que s'haurien de reforçar també per tot el grup classe, més que, com dic, una referència més individual. Això podria anar acompanyat d'un text, amb unes columnes, podria ser un Excel, per exemple, o algo similar, on en una de les columnes estiguessin els ítems o proves o problemes que s'han posat en l'avaluació i al costat alguns dels errors prototípics que han fet els estudiants amb l'explicació del perquè de l'error. I finalment una altra columna on estigui la resposta correcta també argumentant perquè aquella resposta és l'adient, és l'adequada. Aquest tipus de text podria afavorir una avaluació més individual, més personal. I a part de la que comentava de la rúbrica gràfica per tot el grup, l'estudiant que volgués podria fer una autoavaluació utilitzant aquestes columnes, aquest text i veient com està personalment en relació al grup, quines són les competències que com a grup hauria de reforçar i quines té assolides. Aquesta avaluació, si es volgués, posteriorment la podria enviar als professors voluntàriament, optativament, per tal que el professor li donés feedback i li digués si està d'acord amb aquesta autoavaluació o considera que té aspectes que es podrien matir. Bé, un cop l'estudiant tingui clares les competències que ha de desenvolupar, tal com hem comentat en el vídeo anterior, podríem pensar en algun procediment suficientment engrescador i útil per tal de que desenvolupi aquestes competències. I la meva proposta seria que ho fessin en parelles. La parella l'hauríem de pensar nosaltres, tenint en compte les característiques de cada un dels estudiants. Pensem que hi ha estudiants que poden tenir dificultats, també per accedir a internet, i que potser la seva parella pot compensar aquest tipus d'obstacle. Els projectes els hi podríem suggerir nosaltres alguns d'ells, i haurien de ser projectes, com deia, doncs, engrescadors, pensant en l'estiu. No sé, estic pensant en projectes doncs, que afavoreixin aspectes de l'àmbit familiar, que suposin un servei per a la família o per a la comunitat. No sé, per exemple, doncs, fer un seguiment i controlar si la família porta uns hàbits de vida saludables, o fer una guia pels avis per tal que puguin utilitzar internet, etcètera, etcètera. Tot el tema del coronavirus també es pot donar joc, i alguns dels projectes podrien tindre a veure amb, per exemple, analitzar l'impacte que ha tingut tot aquest tema sobre allò on estan estiuejant, no? I sobre el medi ambient. O veure, d'alguna manera, quines són algunes experiències de confinament de persones que estan allà a la zona, no? O inclús fer un joc sobre el coronavirus per tal d'aprofundir en el coneixement sobre aquesta epidèmia. Podrien ser idees, no? O sigui, podríem facilitar una guia per fer tot això, de tal manera que elaboressin un calendari i seguissin una sèrie de fases, no? Des de fer la planificació de les activitats, fins preparar els materials per recollir les dades, fins fer les gravacions, distribuir-se aquestes gravacions i aquestes entrevistes possibles, fins després doncs, elaborar un material per preparar un material per presentar a classe, tipus PowerPoint o similar, perquè quan tornin de les vacances doncs, ho puguin mostrar als seus companys i als professors. Nosaltres com a docents podríem utilitzar algun tipus de rúbrica per avaluar el projecte. Hi ha diversos, nosaltres mateixos hem elaborat un, que és l'IPAC, que vam publicar a l'últim anuari de la Fundació Bofill, que es podria fer servir. Res més, bon confinament i com m'agrada dir, fins i tot els pessimistes s'equivoquen. Una abraçada.